Avui hem aprovat el traspàs de la subvenció de la Generalitat a via urbana, que com recordem és l'instrument que tenim per desenvolupar l'oficina d'habitatge. L'oficina d'habitatge és un organisme per al qual continua apostant a l'Ajuntament i que està desenvolupant una tasca importantíssima, sobretot en aquest temps que visquem. Avui mateix s'ha signat un conveni amb Càritas, que el que fa és posar a disposició lloguers a molt baix preu per a aquelles famílies que ho necessitin. També s'ha aprovat el manifest de la dona, que recordem, eh, està patint constants atacs i malauradament també amb els darrers temps. Una vez más, en este ayuntamiento, en una moción presentada por el Partido Popular solicitando el, el porcentaje de la cuota del castellano en, en Vila de Cans, nos hemos quedado solos, el, el único partido que defiende el castellano en Vila de es el Partit Popular y seguiremos trabajando en ello i e insistiendo para que el castellano sea sea una, una lengua vehicular en, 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 nuestro municipio y en toda Catalunya. Un altre més marcat per la manca d'iniciatives de l'equip de govern. Només hi havia una i era purament administrativa. Convergència va ser fet una moció sobre la inserció laboral de persones discapacitades o de difícil inserció social. L'hem retirat fins al mes vinent en què esperem que serà consensuada. Per últim, el PP ha portat una estranya moció en contra de l'immersió lingüística. Nosaltres l'hem defensat sempre i la seguim defensant perquè creiem que és un tema d'èxit a l'escola catalana i que no cal portar a l'Ajuntament un debat que al carrer no existeix. La veritat és que avui ha estat un ple amb poca xitxa, el que passa és que ens hem deixat deures pel ple que ve i és tractar a fons el tema de les discapacitats i de la gent que té especials dificultats a veure com ho tractem i de què manera ho podem incorporar a la política municipal. Això esperem, a més, que sigui un acord entre tots els grups polítics i que puguem avançar i donar esperança a la gent que ho té més dur. El grup municipal de Plataforma per Catalunya no gustaría, eh, gustaría dir que hem apoyat la moció que, que ha presentat el Partit Popular bueno, perquè instava eh, a la Generalitat a complir la llei. La llei que el Tribunal Constitucional Eh, ha dicho pues, que en referencia a la escolarización, eh, que se garantice la escolarización tanto en castellano como en catalán en Cataluña y la importancia que tiene, sobre todo, el que cualquier órgano eh, institucional cumpla la ley, es sobre todo lo más importante.